I nosaltres continuem aquí a Òrbita Bay cada 2 setmanes. Aquest estudi és una mica més solidari i una mica més amable, i això és gràcies sempre a la feina que fa en Víctor Llustres. Víctor, bona tarda. Què tal? Com esteu? Bona tarda. Bé. Ets el nostre àngel de la guarda. Què et sembla, que Víctor? Has vist? Sí. Perquè sempre ens porta històries molt humanes i que ens fan creure que... Amb la humanitat, mai més ben dit. Que no tot està perdut, sí, no? que potser no tot està perdut. I avui el tema que ens portes doncs, és un d'aquests temes, Víctor. Doncs sí, avui us porto una història de migració i de resiliència, com us n'he portat algunes durant aquesta temporada. Hi ha gent que de vegades parla de menors no acompanyats, no? Els mal anomenats MENA, i sempre ho fa deshumanitzant-los, no? I sense tenir en compte que al final no són més que nens i nenes que juguen la vida buscant un futur millor. Doncs avui coneixerem la història d'un d'ells i veurem com ha arribat ara mateix a ser un referent per a altres nois com ell. Avui a la Ciutat Còmplice us presento l'Ayub. Hola, me llamo Ayub, tengo 23 años, soy de Marruecos, he venido desde Marruecos hasta España en 2019 y ahora mismo estoy viviendo en Barcelona, vivo en Barcelona. Doncs mira, va arribar el 2019. El 2019, exacte, sí. Fa 7 anys, ara en té 23. Exacte, per tant va arribar amb 16 anyets, per això parlàvem d'això d'un menor que arriba, i ja veureu el viatge, perquè ara ens l'explicarà. Us explico una mica d'ell. Ell ve del Marroc, de la ciutat de Fes, que no sé si coneixeu, està cap al centre del país. Ens explica que allà hi vivia una vida senzilla, familiar i sense complicacions, però també envoltada de precarietat. Soy de Fez, es una ciudad que está en el centro de Marruecos, es una vieja ciudad, es la más antigua. Vivo en un barrio normal y corriente, tengo 2 hermanas y 2 hermanas, yo soy el mediano. Los vecinos ya no eran como vecinos, eran como familia. La gente trabaja, pero tiene un trabajo temporalmente, en obras o soldador, en mercados y en campos. Trabajo con mis padres, porque mi padre tenía un garaje de mecánicos. Por ejemplo, el fin de semana voy a echar mano a mi padre y tal, en el garaje. Me encantaría en mi objetivo que tendría un garaje como igual que mi padre, y también dedicaba a hacer el gimnasio y el fútbol. Bueno, mira, garatge, gimnàs, futbol... Sí. Sembla una vida més o menys tranquil·la, veïns Víctor? Que són com amics i familiars, no? Clar, veïns. però ell deu buscar alguna altra cosa. És això, sí. Ell va començar a veure per xarxes, no?, la vida d'alguna gent que havia marxat a Europa i clar, que deien que allà havien aconseguit evolucionar, no? I ell va decidir que ell havia de buscar-se la vida també i provar sort venint cap aquí. I és en aquell moment que decideix marxar direccionador, que és al costat de Melilla. Cuando tenía entre 13 y 14 años, teníamos un móvil que era compartido con mis hermanos. Y siempre veo por redes sociales que gente que suben a España, que van a Francia, que no sé qué, no sé cuánto. Y yo, pues mira, yo también quiero subir a este país para saber lo que hay, no sé qué. Y siempre cuando estamos en el barrio, siempre la misma tema es de subir aquí a España. Tiene un Facebook, ahí la gente suben fotos y suben también, dicen, pues mira, yo el mes que viene voy a subir a Nador. Nador es un sitio que está al lado de Melilla. Para cruzar a Melilla es es muy difícil. La verdad es que no he dicho a nadie que suba a España, ni a mi madre ni a nadie. Y me fui desde Fes hasta Nador. Clar, tenim el Ayub... Ho he dit bé, no? Ayub, sí. Ara he pensat, no ho he pronunciat bé. Sí, a Nador, però clar, vol passar a Melilla i arribar aquí, ja ho ha dit ell, és molt difícil. És molt difícil, totalment. Ella ens explica que molta gent intenta passar a Melilla amagada en algun camió o amb alguna documentació falsificada, però clar, imagineu, hi ha moltíssima activitat policial i si t'enxampen, en el millor dels casos, et poden tornar a la teva ciutat. En el pitjor, no recordem les morts a la frontera del Tarajal o d'altres casos molt pitjors. En el cas de l'Ayub, allà mateix coneix a un amic algerià i decideixen tots dos fer una ruta llarga, però atenció, nadant. Ahí fue el momento cuando me dijo, ¿eres nuevo? Y digo, sí, soy nuevo. Me dijo, mira, mañana intentamos salir a las 4 y tal. Me dijo, mira, si no, pues vamos a cruzar nadando. Y digo, ¿qué? ¿Nadando? Y digo, sí, nadando. He comprado una cámara de un camión y botellas de agua, pero vacías. Hemos salido desde la playa esa, que se llama Briensal, hemos dado una vuelta muy grande para llegar directamente a Melilla. No vamos a entrar al puerto de Nador. Y llega un momento que yo no puedo más, no puedo. Y de repente veo un barco desde el puerto de Nador y venía hacia nosotros. Veíamos una luz y digo, hostia, ya estamos muertos, ¿sabes? He tirado todo lo que tenía, las botellas y todo, y me he ido nadando, o sea, con una fuerza. Y al final, cuando lo hemos cruzado, el barco se ha ido. Y luego hemos seguido nadando, pues fueron desde las
6 de la tarde hasta las 4 de la madrugada, hasta las 4:30. Creo que son más de 8 horas. Hosti, clar, més de... És que és una... Posa't a pensar-ho, una barbaritat d'estar... Vull dir, a mi ja m'has vist prou, ja t'ho dic, aguantar allà 8 hores, però bueno, finalment aconsegueix la Llup arribar a Melilla. Exacte, ella ens explica que va arribar a una platja, que no podia, imagineu-vos, ni caminar ja, clar, és que, estava esgotat. Exhaust. Va trobar una mica de menjar, el van intentar robar també sense èxit, però clar, evidentment no portava res, per tant... Que vols robar-me, no? Clar, vull dir, inclús el van acompanyar els que l'intentaven robar cap a la ciutat, cap al centre, perquè deien, bueno, t'ajudem perquè, òbviament, d'aquí no en traurem res. I finalment doncs, van al centre de Melilla, allà va estar més o menys una setmana treballant, doncs, netejant cotxes per sobreviure i planejant el següent pas, que era, en aquest cas, doncs, colar-se en un vaixell de mercaderies per anar cap a la península. Para conseguir este sueño, o sea, tienes que arriesgarte. Yo trabajo solo por la mañana. Y por la tarde voy al puerto a intentar subir a un camión, donde sea, para llegar a España. Y conocí a un chaval que él también vive en la calle. Y teníamos como todo contado. A qué hora se cambian los turnos, los viajantes, teníamos todo controlado. Y ha pasado 2 días casi. Estamos en el camión este. Puede ser que el barco sale hoy, porque, o sea, hemos estado 2 días y no sabemos qué día, si es martes o si es miércoles. Y eso, mira, espérate, puede ser que el barco sale esta tarde o mañana. No lo sabemos. Pues esperamos un poco y de repente el barco se arranca. O sea, hemos colado en esta puerta y hemos cerrado. Y ha bajado los vigilantes tocando la puerta. Salir. Hasta que llegamos a Málaga, donde llegamos de agua. La puerta no se iba a abrir. Cuando hemos llegado a Málaga, nos han puesto las esposas y todo eso. Hemos bajado, fuimos a la comisaría y yo no sabía nada. O sea, no, i jo solo hola. És que, clar, tot el que explica, no? Tots els obstacles, tot el que es va trobar i pensar que només era un nen de 16-17 anys. Doncs sí, tot això, imagineu-vos, en un mes comprimit, una cosa darrere l'altra, però va aconseguir finalment doncs, aquest somni que tenia, que era arribar a la península, en aquest cas a Màlaga. Allà doncs, havia de presentar-se a una comissaria de tant en tant, però va decidir doncs, seguir el seu camí, que el va portar doncs, a visitar primer Múrcia, on tenia uns amics, després Lió a França, on també va visitar familiars, però al final no es trobava bé en cap d'aquests llocs i va decidir venir a Barcelona. Després de dormir uns dies a un parc al costat de l'Estació del Nord, aleshores ja sí que es va presentar als Mossos per declarar doncs, que era menor i el van portar al primer centre d'acollida. Voy a Barcelona y a ver lo que hay. Y cuando me llevaron al centro, me llevaron a un centro que se llama Estrada Nova. Estaba en Arenys de Mar, el TN3. Habían 2 educadores, una que se llama Karina y uno que se llama Marcelo. Éramos casi 70 y pico chavales, era un centro muy grande. El centro era mezclado, o sea, de subsas y magrebíes y Algeria, de todos los países. Éramos como hermanos, porque ahí los chavales no pasan una semana o 2 semanas y se van, no, ahí pasan más, pasan 6, 1 año, 2. Pues en este centro pues ellos estaban estudiando el idioma catalán, castellano, escribir. Pues he estado en el centro comportando muy bien, o sea, era un chico muy bueno, nunca he peleado, 2 años y pico en el centro. Nunca he peleado con nadie. O sea, caigo bien a todos los educadores. A todos. Cada vez cuando necesitan ayuda, vamos a llamar a la ayuda. Home, ja se'l veu de molt bona pasta, la Llup, Sí. Conciliador, ja veureu, que té a veure una mica amb el que està fent ara, però després us ho explicaré. Encara no arribarem aquí. Quedeu-vos amb aquesta informació, perquè serà important d'aquí una estona. El que sí que ha dit, no?, que estava en un centre que es deia Estela Nova i que estava gestionat per Intres. Exacte, que és l'entitat de la qual parlarem avui. Intres vol dir Institut de Treball Social i Serveis Socials. És una entitat que va néixer l'any 1984 a Barcelona i que fa moltes coses que podríem resumir en acompanyar persones en situació de vulnerabilitat i risc d'exclusió. Ens ho explica amb més detall la directora d'Intres Catalunya, la Pilar Núñez. Intres és una entitat social que gestiona serveis d'atenció a les persones. Llavors, doncs, treballem des d'una col·laboració público-social, és a dir, els nostres serveis són serveis públics, no són serveis privats, i tenim diferents tipologies de servei que donen atenció pública doncs, a persones que estan en situacions de vulnerabilitat diferent. Pot ser doncs, una persona doncs, que ha passat una experiència de maltractament, com una experiència doncs, de patologia de salut mental que podem tenir tots en algun moment de la nostra vida, com una situació de persona major que necessita de cures especials, com una situació, doncs, com és el cas del jove que ens acompanya, no? D'haver fet una aventura, no? I un somni, com és el de migració tan important, no? I en aquest devenir, quantes coses passen que requereixen d'aquest acompanyament per poder fer una bona inclusió, no? I poder ser un bon país d'acollida, realment.
Doncs mira, molt interessant tota la feina que fan a Intres, perquè realment cobreixen moltes situacions que en algun dia algú de nosaltres ens hi podem trobar. Sí, perquè Exacte. hem parlat a vegades amb Intres també per parlar de violència de gènere, per exemple. Vull dir Exacte, també tenen una branca d'actuació en aquesta sí, línia. Sí. A més, en els casos dels processos migratoris, i més encara si són menors, no? Com en el cas de la IUP, o molts d'altres, no? Que van arribar sobretot abans de la pandèmia, la situació emocional, imagineu-vos, no? Doncs és molt fràgil, perquè clar, estan tan lluny de la família i dels teus, hi ha molta feina d'acompanyament a fer. El 2017 va haver-hi un gran allau de joves migrants que apostaven per fer un procés de migració dels seus països d'origen i l'administració va sol·licitar a diferents entitats socials que els acompanyéssim en aquest procés d'acollida i de regularització d'aquesta atenció. Llavors vam generar diferents dispositius, centres més grans, més petits, pisos, etc. Generàvem serveis d'acollida, d'entendre qui era aquesta persona, qui era la seva expectativa, quins recursos complementaris necessitava per poder fer un bon procés d'integració en el país, que pot ser la llengua, coneixements de cultura, necessitats bàsiques, com recuperar el contacte amb la seva família d'origen, com elaborar situacions de dol, no? I de pèrdua del que havia deixat en el seu país d'origen. Treballem d'una manera integral en tot allò que ens ocupa a les persones quan estem davant d'una situació de repte personal i de somni alhora, no? Sort que hi ha llocs com aquest, com Intres, o iniciatives com Intres, que n'hi hauria d'haver moltes més, perquè si no aquesta gent, ja em diràs tu, pobres, estan deixats de la mà de Déu. Exacte, són moments molt fràgils, com dèiem, per tant és vital entitats com aquesta. De fet, han atès més de 50.000 persones en tota la trajectòria. I, de fet, fa poc van fer 40 anys de vida i van decidir publicar aquest llibre, que tinc aquí a les mans, que es diu Persones, diferències i oportunitats, en el qual expliquen 40 històries de persones que acompanyen l'entitat, entre elles la IUP, que està aquí representat. I tinc una petita curiositat, que sabeu qui ha escrit aquest llibre? Bueno, a quatre mans. Qui? Una amiga del programa. Ah, sí? Sí, l'ha escrit la Sara Barrera. Però que callat, que això tenia, Sara. Juntament amb el Curro Martínez. Sí. Enhorabona els dos. O sigui que aquí trobareu històries molt interessants, no només la de la IUP, sinó moltes altres. De fet, van de diferents edats, de diferents tipologies, o sigui, de veritat que és molt recomanable. La Pilar Núñez, ens explica una miqueta més sobre aquest projecte tan especial. Aquesta celebració dels 40 anys ha tingut diferents maneres de celebrar-ho, no? I una manera de celebrar-nos va ser donant-li protagonisme a les persones que atenem. I vam pensar, home, doncs són 40 anys, fem 40 històries. 40 històries reals de dones, homes, joves, nens, nenes, que han estat atesos i acompanyats pels nostres serveis arreu de tota l'entitat i que aquestes històries cobrin com el valor d'històries de resiliència, d'històries d'oportunitat, que han sigut coetànies a les nostres vides, no? I que han estat possibles. I estem molt orgulloses d'aquest llibre i al final de la trobada amb les persones, no? I com és el cas de la IUP, de retrobar-nos també d'una manera escrita, no? I que quedi aquí per a compartir-ho amb tota la ciutadania. No, és que realment l'estic mirant al llibre i és preciós, almenys la portada, i a dins, a veure... Sí, l'interior també, perquè a més té moltes il·lustracions. Moltes il·lustracions. Ojo, Es llegeix fàcil. El que m'interessa. A més té molt... No, però està molt ben... Ja m'enteneu. editat. No, realment, mireu, està molt malament ara, no? No sé si es veu, perquè hi ha la llum, però està molt ben editat, amb diferents tipologies de llibre, de lletra, diferents subratllats, i té il·lustracions xules, molt que no sé de qui deuen ser les il·lustracions. De la Sara ja et dic jo que no. No, perquè la Sara Barrera, mira que escriu bé, però dibuixar ja li costa més. Sempre li diu al seu fill Martí que dibuixi per ella. Però sí que així poses, doncs, amb aquest dibuix, poses cara a les persones d'aquestes històries. En fi, 40 històries que segur que ens tocaran l'ànima. No sé si ens pots deixar el llibre uns dies. Sí, ja te'l tornarem després, perfecte. Si no, que la Sara porti que en té més. Algun. Però vaja, jo aquest us el deixo perquè el tingueu aquí tota l'estona. Doncs el tindrem aquí. Seguim, però, amb la IUP, perquè l'han deixat que el teníem en el primer centre d'acollida. Què ha fet després? Doncs mireu, després d'això va començar un curs de FP, de formació professional d'electricista. Al final no el va acabar, però després es va posar a fer un altre de mosso de magatzem per poder buscar feina. Però mentre estava en aquest camí va rebre la trucada d'un dels seus educadors del centre
centre per oferir-li una feina, ara arribem, no?, al que deia abans, una feina de mediador. Quin ull que has tingut, Tris, aquí. A un DAI, que és un dispositiu d'atenció immediata, prop de Mataró. El DAI, per qui no ho sàpiga, és un servei d'acollida temporal i d'urgència per persones en situació de vulnerabilitat extrema, com ara menors tutelats migrants, com ho va ser ell també. Me faltaba gente para trabajar ahí. La subdirectora eran la Marcelo y la Karina, estos dos educadores lo que eran antes. Me dijeron, mira, vamos a llamar a Ayu, como que tiene experiencia, como que ha pasado por centros y tal, no sé cuánto, vamos a llamarle y que venga a cubrir estos días. Quieren abrir como un nuevo proyecto que se llama el DAI. Cada chaval cuando llega, cualquier chico que llega aquí a Cataluña, primero va a los Mossos y luego lo llevan directamente al DAI. Y había muchísimos conflictos en el centro. Le va mejor contratar a un mediador. El primer chico que cayó era yo. Y yo me daba la sensación de, mira, es que he estado como usuario de Entres, he estado como un migrante, un chaval que estaba en el centro y tal, y ahora acabo trabajando en la fundación esa. Estoy muy orgulloso de mí mismo, también dar las gracias a esa gente lo que me han apoyado, porque sin ellos yo no voy a estar aquí, también, porque pensaron en mí, ¿sabes? Home, és que està molt bé que li hagin donat una oportunitat a ell i, a més, vull dir, clar, qui millor que ell, que ha viscut la situació d'aquests xiquets que hi ha ara al centre, doncs els entendrà a la perfecció i suposo que els pot guiar molt fàcilment. I ells també suposo que l'escoltaran a ell. Exacte. Tu creus el que te diu. Clar. Totalment, sí, és el que es coneix com un referent entre iguals, que és per això aquesta figura és molt important i és clau en centres com aquest. I, per tant, al final el que és necessari és algú que pugui intervenir per evitar conflictes, però sobretot per donar-los molt d'amor. Es muy difícil para un educador. Para mantener a 50 chavales o a 20 o a 30, acabas perdiendo la paciencia, ¿sabes? No sabes el chaval cómo es, porque es su primer día en el DAI, en España puede ser. Cuando llega alguien al centro, intentaré que tenga una confianza, ¿sabes? Primero de todo. Y luego intentamos hablar con él, acompañarlo, darle un poco de cariño, ¿me entiendes? Eso es lo más importante, y lo digo una vez, la segunda vez, hasta que me cansara. Hay que dar cariño, me da igual cómo viniste, pero me encantaría que me cuentas tu vida, me encantaría que sacas todo, que siente que está acompañado, ¿me entiendes? Que siente que hay alguien que le apoya. Eso es lo más importante. Aunque no hablo su idioma, intentaré de cualquier manera hablar con él, para que el chaval se quede más tranquilo. Hay que tener en cuenta que el chaval ha dejado su familia detrás. Es que tiene un corazón negro, ¿sabes? Para poder dejar tu familia y luego te vas a otro país a buscarte la vida. Y eso es lo que a mí me ha pasado. No, està clar, la Iu parla des de la pròpia experiència, els entén, els aconsella, els acompanya, els hi dona amor i ho treballa tot des de l'empatia més absoluta. I el més important de tot el que estem escoltant és també que ajudes a trencar prejudicis de moltíssima gent que ja tenen les seves idees fetes sobre aquests menors i res més lluny de la realitat, no? Que sovint sentim comentaris més que desafortunats sobre ells. Totalment, sí. La Iu creu que al final hi ha persones bones i dolentes, no? Independentment a tot arreu, però que amb els menors com ells, sobretot els d'origen magrebí, sempre s'acaba generalitzant i atiant, malauradament, un discurs discriminatori. Lo que tenemos todos es cuando vemos que alguien que está robando algo o alguien que está haciendo algo que está bien, delinquiendo o lo que sea, y ellos no van a juzgar solo a esta persona, juzgan a todos. Tú no vas a juzgar un libro desde la primera página, primero hay que leerlo muy bien. Ahí está la cosa, ¿sabes? Pero si vienes a estudiar y apoyar, no sé cuánto, pues eres bienvenido. Beautiful stranger. Que bé que tenim gent com la Iu, que ajuda a gent que es troba en la situació en la que es trobava ell quan era jovenet, quan era menor d'edat. Clar, al principi, quan ens l'has presentat, ell deia que volia obrir un taller mecànic, no?, com son pare. Sí, era el seu primer somni. El seu primer somni. Ara que ja ha tastat altres coses, no sé si ha canviat aquest somni. Doncs sí, la vida, clar, li ha posat una altra oportunitat que no s'esperava davant d'ell. I ara sí que s'imagina fent d'educador, perquè el que valora més és estar en contacte amb aquests nens i aprendre cada dia d'ells. Me gustaría seguir como educador, pero sube un poco el nivel, un poco más, ¿sabes? En pesos, en centros, donde sea, pero es algo que está más cercano a la gente. Y cuando pasamos a un centro de mes para trabajar, algo acabas aprendiendo en ese centro. O también aprendes de no juzgar, ¿sabes? Hay chavales que son muy buenos. Hay chavales que son muy malos. Pero estos malos, cuando tú hablas con ellos, luego dirás, hostia, es que no sabía que era así, ¿me entiendes? El trabajo de educador me gusta muchísimo y prefiero seguir trabajando como educador.
Doncs escolta'm, si vols seguir treballant com a educador, endavant. Nosaltres, a tot el suport mundial i, a més, aquesta actitud que té segurament... Suport mundial, eh? Suport mundial. O sigui, el nostre i el de tot el món. Però vull dir, suport mundial. Cris, jo agafo el suport on sigui, saps? Per la... Clar que sí. Clar que sí. No, i que segur que s'aconseguirà tot el que es proposi perquè la seva actitud doncs, ja ho diu tot. Segur que sí, segur que sí. I bé, avui ja hem de tancar les portes de la ciutat còmplices, sí. Em sap greu, ja hem acabat, ja estem acabant. I com ho fem? Doncs amb la cançó que ell mateix ha escollit, perquè per molt que hagi marxat lluny, les arrels i la família, especialment la seva mare, continuen marcant el seu camí. Pensaba una, que siempre lo escuchaba y tal, cuando voy a trabajar, cuando voy a trabajo, porque habla de la madre. Es una canción que se llama Mamá me dice, es del Morat. Yo no escucho mucho al Morat, pero esta canción es la que me ha gustado más. Hay que valorar las personas, lo que te han apoyado en tu vida y nunca te cambias por el dinero, por ejemplo. Cuando quiero hacer algo o lo que sea, primero pienso, los consejos, lo que me ha dado mi madre. Hay que ser bueno. Y también hay una parte en la canción que dice, duele saber que lo bueno, o sea, no siempre se queda, ya se va. Porque estamos en una vida que todo es temporal. O sea, lo malo es temporal i el bueno també és temporal, m'entens? Així que hay que aprovecharlo muy bien. Mira, amb aquesta cançó de Morat, que també és un referent per moltíssims joves, nosaltres ens acomiadem d'aquesta secció d'avui. Un gust poder conèixer la història de primera mà a través teu de la IUP. També un gust poder ajudar a trencar prejudicis sobre aquests menors, sobre aquests nens i nenes que passen molts obstacles i moltes penúries doncs, per aconseguir una vida millor de la que tenen als seus països. Gràcies, Víctor, per aquest reportatge. Gràcies al Víctor i gràcies a Intres i a la feina que fan. I escolta'm, felicitats per aquests 40 anys de feina i la gent que ho vulgui, clar, mira, persones, diferències i oportunitats. Un llibre que ha editat Intres mateix. Víctor, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Que vagi bé. Adéu.